des de Ràdio Vila-sacra, Dani Pagès i tot l'esport. Doncs nosaltres que continuem, i el que farem a continuació serà anar a parlar del centenari del futbol a Castelló d'Empúries, que se commemora aquest any amb un any de retras per el tema de la pandèmia. Per parlar-ne tenim a l'altre costat del fil telefònic Manel Puig, que és l'autor del llibre 100 anys del nostre futbol de 1920 a 2020. El qual anem a saludar ja. Manel, molt bon vespre. Hola, bon vespre. Bé, és el que dèiem, no? Aquest any, amb un any de retras, se celebra el centenari del futbol a Castelló. Explica'ns una mica com va sorgir la idea del llibre i tot plegat. Mira, aquest llibre té una història ja de 5 anys, perquè aquesta és la segona edició. La primera la van fer el 2015. Pot semblar estrany, però van fer el llibre quan era el 95è aniversari. Bé, coses d'aquelles que passen, es va voler fer des de l'Ajuntament, el vam tirar endavant i vam pensar ara que s'aprovava el centenari, és a dir, el 2020, que t'explicaré com has dit del per què també es va anul·lar aquesta presentació, el 2020. Doncs, com deia, es va presentar la primera edició el 2015 i perquè es va esgotar la primera edició i perquè al cap de 5 anys feia 100 anys, doncs vam decidir fer aquesta segona edició. I clar, també us podeu preguntar, 2020, i per què es presenta el 21? Doncs aquesta resposta és clara, no?, pel tema que deies del Covid-19. L'anècdota és que ja fa un any que teníem el llibre imprès, el teníem guardat per trobar el dia per presentar-lo, i bé, el vam presentar el passat dissabte. Com va anar la presentació? Explica'ns una mica... Mira, la presentació... En principi va córrer càrrec de l'autor, en aquest cas jo mateix, i vam convidar en Vito Anaya. Vito Anaya és, parlant de la ràdio, segur que coneixes, i sobretot de l'esport, i sobretot del futbol, i sobretot, encara vinc més, a Castelló d'Empúries. És una persona d'aquelles que l'ha viscut des de ben petit. Ens va explicar tot el seu recorregut, tot el que recordava de l'esplai, perquè ell en principi va jugar només de l'esplai, després parlarem més del llibre i veureu que no només l'esplai és el club que hi surt, sinó 8 més. Doncs bé, la presentació va anar bé, ho van fer a la sala municipal a les 6 de la tarda, i al final l'Ajuntament el que va fer, al final de la presentació, va ser regalar un llibre a tots els assistents. Mm-hmm. Ens parlaves de 8 clubs. La història, si mal no recordo, corregeix-me si és així, comença amb l'Empòrium, però també fins a l'actualitat l'esplai. Explica'ns què més podem trobar, Manel. Sí, mira, com dius, el llibre està... hi ha 9 capítols en el llibre, per tant, dedicat als 9 clubs que van existir a Castelló. Com bé deies, el primer és l'Empòrium. Els podria així anar dient, n'hi ha uns quants, el Club Deportiu Castelló, l'Acció Catòlica Castelló, el DP Castelló, el CAT, els esplais, i després arribem a l'època més cap aquí, és a dir, més moderna, amb el Club Esportiu Empúria Brava, i ja el darrer club, el que substitueix el Club Esportiu Empúria Brava, és l'Empúria Brava Castelló Empúria Brava. Bé, són pel mateix lloc, el que passa que una junta va plegar i van fer aquest nou club. Com et deia, no t'ho has dit tots perquè n'hi ha uns quants, però són 9 clubs al llarg d'aquests 100 anys d'història i comencen amb això, no?, amb el Futbol Club Empòrium, i acaba amb el darrer, amb aquest que us deia d'Empúria Brava, que és el més jovenet. El club més antic que tenim a Castelló, tot i que no fa 100 anys, perquè es va crear el 34, és l'Esplai. És a dir, d'aquí uns anys, el 2034, serà quan celebrarem, si és que es fa els 100 anys de l'Esplai. Ja ens ha portat una mica de confusió això, però en tot cas aquest llibre és de la història dels 100 anys de futbol i de tots aquests nou clubs que t'estava comentant, i no només de l'Esplai. Doncs, feta la correcció, doncs, de veritat, Manel, moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho, i desitgem que aquesta segona edició d'aquest llibre sigui un èxit i que la gent d'aquí de Castelló, doncs, pugui tenir-lo
i doncs pugui llegir totes les històries que expliques en el mateix. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, Manel. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs això és el que ens comentava en Manel Puig. Si algú vol un exemplar del llibre, se n'han fet 500 edicions i encara està disponible a l'Ajuntament. Tothom qui el vulgui de manera gratuïta el pot aconseguir a l'Ajuntament de Castelló. Nosaltres, que seguim parlant d'aquest centenari del futbol a Castelló, i ho farem ara parlant, com ens comentava en Manel, amb un dels referents d'aquest, en aquest cas, de l'Esplais de Castelló. Ell és en Pitu Anaya, que havia estat doncs jugador de l'Esplais, també en altres èpoques havia estat regidor d'esports de l'Ajuntament, i per tant doncs el anem a saludar. Pitu, molt bon vespre. Hola, bona nit, salutacions. Bé, és el que deien, no? El dissabte es va presentar el llibre. Explica'ns una mica com va anar tot plegat, Pitu. Bé, jo crec que va ser un acte molt emotiu, perquè en Manel ha parlat ja de lo que és el llibre. Ell és el màxim responsable, l'autor. En el llibre, com ha comentat, i es fa moltes edicions de llibres dels 100 anys, de molts equips de les comarques, es recull una mica la història del que ha estat el futbol, i en aquest cas a la vila, amb les diferents etapes dels equips. Però, clar, molts no hem viscut l'etapa de l'inici de l'Empòrium, ni del CAT, ni de l'Acció Catòlica. En el meu cas, els meus coneixements es remunten a l'etapa dels Esplais. Uns Esplais que es van fundar el 1970, millor dit, refundar, perquè ja existia en temps de la Segona República, del 34 al 36, i la Guerra Civil va estroncar la història del futbol, perquè va passar a tot el país, que es va deixar de practicar qualsevol tipus d'esports durant la Guerra Civil. I quan va arribar als anys 70, el tenir un equip d'alevins, en els quals jo ja vaig començar a jugar en aquell equip amb 9 anys, que anàvem, curiosament, a jugar a la finca de la Salle, perquè a Castelló no hi havia camp de futbol. Doncs allò va ser l'inici de que els Esplais havien de tornar a tenir equip i havien de tornar a tenir un camp de futbol, que és el que molts ara disfruten a Castelló i els que venen de les comarques a on es troba l'actual, doncs canviant una mica el sentit. Seria vertical, doncs posant-lo horitzontal on hi ha el pavelló. Aleshores hi havia el primer camp de futbol de la refundació dels Esplais. Això va començar als anys 70, va començar, com et deia, anant a jugar a la finca de la Salle perquè no teníem camp. Al començar a crear aquest ambient, aquest cultiu dels més petits que volien jugar a futbol amb 9 i 10 anys, va ser quan l'Ajuntament va creure oportú que tenia que tornar a tenir un camp de futbol, i a partir d'aquí, amb aquest equip de l'Avins, van sortir alguns més grans, ja d'una edat de 20-21, i va començar a tornar a revifar el futbol a les categories més modestes, la més baixa de la regional, fins als nostres dies. I pel mig trobem dos o tres etapes glorioses, que és l'etapa de l'any 84, amb Guzmán Martirena com a entrenador, Sebastià Feixes també portant l'equip a la primera regional, i sobretot Joan Mallart, que per cert ahir va ser l'entrenador de l'equip de l'Empòrium, que va guanyar 4-1 als veterans del Barça, va ser l'entrenador que va portar l'equip dels Esplais a la màxima categoria, a la regional preferent, temporada 98-99, que es va guanyar en el Terreforta de Tarragona per 3-1 al camp de Castelló, i empatant a una Tarragona. Aquell partit va fer que es pugés a la regional preferent, i a partir d'aquí, doncs, sabut és que es va haver de renunciar a la categoria el segon any perquè valia molts cèntims, i l'equip es va mantenir a la segona, després a la tercera, a la quarta, i fins així a sorgir l'equip d'Empúria Brava i posteriorment l'Empúria Brava de Castelló i els Esplais. Vull dir, aquest és una mica el recorregut així, en 3 minuts, que és una mica el que vam explicar el dissabte a la presentació del llibre.
amb alguna altra pinzellada una mica més humorística, una mica més en toc d'anècdota de coses que van passar en aquests 50 anys en l'entorn dels esplais. Aquest seria una mica el resum, Dani, que podria fer de 50 anys, que resumir-ho en 3 minuts és molt difícil. Difícil, com bé dius tu, resumir-ho en 3 minuts, i tu mateix, Pitu, ho has viscut des de diferents... des de diferents llocs, no? Perquè, sí, a més sí, de jugador, havies estat també en certes èpoques regidor d'esports de l'Ajuntament, per tant, doncs, ho has viscut de totes maneres, no, Pitu? Sí, des de l'Ajuntament, amb una responsabilitat diferent de quan era jugador, de quan era membre de la Junta Directiva i quan era entrenador dels equips dels alevins, perquè jo només he entrenat els alevins, però durant unes quantes etapes, uns quants anys. Per tant, la visió és molt diferent. Des de l'Ajuntament tens una responsabilitat molt més directa de que tot funcioni bé, vetllar una mica perquè no falti res a la mainada ni a les instal·lacions esportives, i després, evidentment, quan ets entrenador tens un altre que quan ets jugador o quan estàs a la junta directiva. Per tant, aquells directius, jugadors i entrenadors que ens estan escoltant de qualsevol punt de la nostra comarca saben la feina que hi ha del dia a dia i sobretot de treballar amb els més petits, i amb un equip de poble. Tothom sap que és una feina a vegades una mica allò d'anar-hi constant, de dedicar-hi temps, i a vegades el treus de la teva pròpia vida, el temps per dedicar-lo una mica als altres, no? Doncs, Pitu Onaia, company, de veritat, moltíssimes gràcies per atendre'ns, per explicar-nos, doncs, aquestes pinzellades d'aquest centenari del futbol a Castelló d'Empúries, i esperem, doncs, que el futbol a Castelló, doncs, pugui durar, doncs, molts més anys, i que pugui, per què no, doncs, ara celebrar quan toqui els 100 anys d'aquests esplais, també. Sí, això seria un altre llibre d'aquí uns 50 anys. Per cert, en Manel Puig ja t'ha promès el llibre o no te l'ha promès? Sí, me l'ha promès. Ah, perquè si no m'ho dius una mica, ja veuràs tu com el posem a caldo, eh? Doncs, Pitu, de veritat, moltíssimes gràcies per atendre'ns i fins la propera. Molt bé, gràcies, company. Doncs continuem, i ja per anar a acabar en aquest tema del centenari del futbol a Castelló, ahir es disputava un partit entre els veterans de l'Empòrium i l'agrupació de veterans del Futbol Club Barcelona. Un dels organitzadors del maig va ser en Francesc Monyino, el qual tenim ja a l'altre costat del fiu telefònic. Francesc, molt bon vespre. Bon vespre, Dani. Bé, ahir, com dèiem, es va disputar aquest partit. Explica'ns una mica com va anar el partit i, doncs, quines anècdotes es van viure en el mateix. Bueno, el partit va anar bé, no? Diguem que de l'organització, que és un procés llarg d'uns mesos, es va culminar allí i va anar tot rodó. Vull dir, fins i tot van guanyar el partit. Jo crec que la gent va quedar molt contenta i una mica, doncs, van intentar, amb els diferents actes que es van muntar el cap de setmana i amb el partit també, vam intentar explicar una mica la història del futbol al poble. Expliquen... Perdona, segueix. No, que al final és el que es tractava, doncs, d'explicar a la gent de Castelló i de la comarca, explicar una mica la història del futbol a Castelló, que complia 100 anys l'any passat. Arriba aquesta celebració amb un any de retard per sobre de la pandèmia, però explica'ns una mica aquesta, resumidament, aquesta història dels 100 anys de futbol a Castelló. Comença tot plegat amb l'Empòrium fins a les nostres èpoques, tant amb l'Empúria Brava Castelló com amb les Plais, no? Però explica'ns una mica tot plegat, Francesc. Vale, una mica t'explicaré el fil dels actes, vale? Això va ser una idea d'en Manel Puig, que, bueno, és una persona d'aquí a Castelló que bueno, està molt interessada per la història local i me va, com jo estic treballant a l'Ajuntament, me va cridar per dir-me ostres, Francesc, vull muntar els actes del centenari, i això ja estem parlant del 2019,
final del 2019, un dels actes del centenari de Castelló i necessitaria que des de la vessant esportiva m'ajudessis. I bueno, ja d'entrada, doncs, amb dius, ostres, podíem fotre un partit de veteranos amb el Barça, saps? Vull dir, quin efecte més cridaner que fer venir el Barça i això. I bueno, vam començar a treballar, però de seguida va venir la pandèmia i es va parar. I bueno, quan ho vam estar meditant durant la pandèmia i la idea que vam tenir és una mica amb el partit aquest, la primera idea va ser doncs, que els jugadors portessin la samarreta com la rèplica del primer club i llavors bueno, jo em vaig anar documentant amb en Manel amb la història del club i vam veure aquesta samarreta que és la samarreta curiosament del Futbol Club Empòrion, que va ser el primer club que va tenir el nostre municipi i bueno i vam plantejar el partit així i llavors bueno, doncs, aquí a Castelló doncs, ha sigut un poble que hi ha hagut molts de clubs. I, bueno, i això també a vegades ens explica una mica la situació actual i ens ajuda a entendre una mica o a veure les opcions de cara al futur. Mm-hmm. Parlem una mica de l'actualitat i també ja ho comentes tu del futur. Com està actualment el futbol a Castelló d'Empúries i com el veus a cara a aquest futur proper? Doncs jo crec que actualment està bé. Val? Hi ha un club que és els Esplais, que té una massa social molt gran, vale? I això és mantingut en el temps. I llavors hi ha un club que és l'Empordà del Castelló, que és un club més recent, que té un equip a segona catalana, que és una categoria, bueno, que és una categoria doncs bona. I bueno, jo crec també després hi ha hagut la inversió de l'Ajuntament dels dos camps de gespa artificial, que jo crec que hi ha unes bones bases i per fins i tot mirar més amunt i apostar més amunt. Jo crec que ja tenim unes bones condicions i bueno, per què no centenari com pot servir una mica per encara impulsar més doncs, aquestes bases que tan potents que ja tenim al poble, saps? Mm-hmm. Doncs, Francesc Moñino, de veritat, moltíssimes gràcies per atendre'ns, per posar-nos doncs, el dia de com ha anat tot plegat i desitjar doncs, que ara doncs, el que tocaria seria el centenari proper doncs, d'aquí uns quants anys de les Plais. Doncs, desitjar doncs, que pugui arribar amb bona salut aquest esdeveniment també. Vale, gràcies, Dani, per trucar-me i per parlar amb tu un cop més. Doncs bé, parlant amb Francesc Moñino i acabem aquest especial que hem volgut dedicar en els 100 anys del futbol a Castelló d'Empúries, que tot i arribar amb un any de retard, finalment s'ha pogut celebrar. Recordem també que en la propera edició dels Premis als Amos de l'àrea organitzada pel Setmanari de l'Empordà pel proper dimecres, dia 25 de novembre, hi haurà una menció especial també per l'Empòrium. Recordem el primer club de futbol de Castelló d'Empúries. Empordà 107 Esports amb Dani Pagès.